La raó d'estar avui aquí és per presentar l'informe d'inserció laboral dels alumnes que van acabar FP l'any passat, és a dir, la promoció 2012, i informar una mica de les novetats d'oferta formativa de l'FP a la comarca en quant a l'Institut La Garrotxa per al nou curs 2013-2014. Per què fa l'informe d'inserció laboral? És un informe que es fa cada any, que els resultats generals de Catalunya ja estan publicats, però que ens ha semblat interessant doncs, de fer públics els corresponents al nostre centre com cada any i veure que, bueno, com a titular principal, podríem dir que només un 16% dels alumnes que van acabar doncs, estan en recerca de feina. Per situar-nos, doncs, tal com us deia, és una enquesta que es fa cada any. La que correspon al 2012 es va fer 141 alumnes, que són el 100% d'alumnes que van acabar, 88 de grau mig i 53 de grau superior, i tal com comentava, doncs, tan sols un 16% estan en recerca de feina. Un 36% del total, és a dir, tant de grau superior com de grau mig, tots junts, estan, un 36% estan treballant o treballant i estudiant, i el 48% restant continuen estudiant. Si això ho miréssim només en graus superiors, la gent que està treballant resulta que ja és quasi un 45-50%. Llavors, el fet de que comparant-ho amb anys anteriors veiem que la gent que treballa ha disminuït, evidentment es deu amb una part molt important a la situació de crisi actual i que el mercat laboral cada vegada demana gent més ben preparada i amb titulació més superior, però també hem de tenir en compte doncs, que s'ha flexibilitzat una mica l'itinerari formatiu professionalitzador, de manera que des de l'any passat hi ha el que es diu CAS, que és el curs d'accés a cicles de grau superior, que permet passar directament de cicles de grau mig a cicles de grau superior sense fer cap prova d'accés ni haver de passar per batxillerat. Això vol dir que hi ha un número important de gent que està cursant aquest curs, això ha fet que també augmentés la matrícula de grau superior i això porta que a l'haver-hi més gent a grau superior hi hagi molta gent que opti per l'opció aquesta professionalitzadora per anar a la universitat. Que nosaltres entenem que és una via interessant bàsicament per dues raons. La primera és perquè una persona que va a la universitat vinguent des de l'FP doncs ja té un títol de tècnic superior, que és un títol molt valorat al món laboral, això pel que fa a la gent que ha continuat estudiant, que va acabar l'any passat. La gent que s'ha inserit laboralment, què ens trobem? Doncs la primera dada que ens trobem, que és similar als últims 5 anys, és que entre un 65 i un 70% de la gent que treballen en tasques relacionades amb el que han estudiat, és a dir, amb empreses del sector del cicle formatiu que van estudiar. Llavors, una altra dada que és destacable és que aquesta gent han trobat normalment la primera feina, un 40% d'aquesta gent l'ha trobat a través de l'institut, sigui com a continuació de les pràctiques que són obligatòries en els cicles formatius, o sigui per la relació que hi ha entre les empreses i l'institut. Penseu que hi ha moltes empreses de la comarca que quan necessiten fer una incorporació, sobretot si és de nivell tècnic industrial, doncs ens truquen a veure si coneixem algun exalumne que busqui feina, si podem passar els currículums, etc. etc. Més dades, en quant a contractació, aproximadament un 25% dels alumnes que van acabar l'any passat estan en contracte indefinit, un 60% en contracte temporal, i llavors en major nombre hi ha alguns casos de gent que s'ha parat per ell per compte propi i hi ha d'altres que treballen doncs, mitjançant beques o altres modalitats. El que està molt anivellat és la gent que té contracte de tota la jornada o contracte parcial, més o menys un 50%. I això lliga amb el que dèiem anteriorment de que hi ha un nombre important de gent que tot i treballar continua estudiant. I ja per acabar les dades, en quant a salaris, en quant a franges de salaris, tenim que aproximadament una quarta part de la gent que ha acabat cobra entre 800 i 900 euros i la resta, el 75-76%, entre 900 i 1.200 euros. Paradoxalment, aquesta dada, ens trobem que ha augmentat aquest últim any molt la gent que cobra entre 1.000 i 1.200 euros. També cal dir, però, que en enquestes anteriors ens sortien casos, pocs, però alguns casos, de gent de grau superior
que cobrava al voltant dels 1.500 euros i ara no ho cobra això. Però tal com deien, ha augmentat moltíssim la franja de gent que cobra entre els 1.000 i els 1.200 euros, sobretot a grau superior, que pràcticament és del 95%. Això ens aporta a una conclusió final, que és que, igual que en tots els àmbits, doncs, l'àmbit de l'FP ens està afectant la crisi, sobretot en quant a inserció laboral, però som positius perquè, per una banda, veiem que cada any s'incrementa el número de gent que fa FP, que tal com es veuen els mitjans de comunicació, tal com ens diuen per tot arreu, és el que fa falta per poder sortir, entre altres coses, d'aquesta crisi. Ens falten molts tècnics superiors, això per una banda, i per l'altra banda perquè l'itinerari professionalitzador cada vegada és més flexible. Una persona que comença amb un grau mig té la possibilitat de continuar estudiant fins a la universitat, però també en diferents fases incorporar-se al món laboral. Per tant, entenem que és una bona base pel futur. Això en quant a dades d'inserció laboral, l'informe que comentaven. En quant a novetats per l'any que ve, aprofitar el moment per comentar que després de parlar amb diverses empreses de la comarca, del sector plàstic, es va veure necessari poder ofertar uns ensenyaments que donessin resposta a aquest sector, que és bastant potent a la comarca, i a partir de l'any que ve s'ofertarà un cicle formatiu combinat amb el que feien fins ara ja de disseny mecànic de grau superior, que és el de disseny i producció de plàstics i metalls, que es fa en modalitat de 3x2 i FP dual. Modalitat 3x2 vol dir que en 3 anys es poden aconseguir dos títols, el de metall i el de plàstics, i que es fa en FP dual vol dir que els alumnes, a part de les pràctiques obligatòries que ja tenen en qualsevol cicle formatiu i que faran durant el primer any, a partir de l'estiu del primer curs i fins que finalitzen el cicle formatiu, són contractats o treballen a l'empresa a través d'una beca salari. Això ha estat possible gràcies a que es firmarà en breu un conveni entre el Departament d'Ensenyament, representat per l'Institut La Garrotxa, i 9 empreses de la comarca del sector metàl·lic o sector plàstic. L'altra novetat, per potenciar el sector de l'edificació, que ara està passant uns moments baixos, doncs el cicle de grau superior d'edificació, s'han modificat els continguts curriculars i s'ha encertat tot el que seria informàtica gràfica, que era una demanda de les empreses per fer més versàtil, doncs, la persona que estudia això i que per tant tingui més competències i més adaptades al moment actual. La majoria treballen a la Garrotxa o a les comarques perifèriques de la Garrotxa. Evidentment tenim alumnes que no tots els alumnes són de la Garrotxa, tenim un número important d'alumnes de l'Alt Empordà, d'Osona, de Ripollès, de la Selva, llavors del Gironès també, llavors normalment la gent, les primeres feines que troba són aquí a la Garrotxa o propers al seu lloc de residència, que són aquestes comarques de per aquí, Girona, per entendre.